Explicaré un poquet, suposo que ho haureu vist per televisió i per tots els llocs, que les plataformes dels dependents s'han manifestat per un decret que va ficar-se en vigor el dia 1 de gener, va entrar en funcionament, és el decret 113 del 2013, que es va aprovar el dia 2 d'agost per el Consell de la Generalitat Valenciana, en el qual s'estableix les quanties que han de pagar els discapacitats per als serveis socials que reben de l'administració. El sector de la discapacitat ha patit una reducció en les seues prestacions que va començar ja en la retallada econòmica, que va començar primer en la reducció de les ajudes econòmiques que li corresponien per la llei de dependència. Després va continuar en l'eliminació del dret a la gratuïtat per les prestacions farmacèutiques i per les ortopèdiques, anomenant el copagament farmacèutic, que es va imposar a partir de la llei del febrer del 2013. Des d'entonces estan pagant el que són totes les ortopèdies, que per a ells la veritat és un cost molt elevat per a tots. I a tot això afegint ja el copagament, el medicamentazo que va fer en el 2012 el senyor Rajoy. Més de tot això, ara tenim que afegir este decret que el senyor Fabra ha imposat com a copagament als centres de dia, als tallers ocupacionals, a les residències, a les vivendes tutelades, destinades als discapacitats i als dependents. Esta mesura disposa... tenim que afegir que disposa una aportació dels usuaris del centre de dia que tenen que pagar fins al 90% de la seva pensió, quan abans el màxim que se podia pagar per estes servicis eren el 75% de la seva pensió. Vull dir que en aquest moment aquest 90% que se pot aplicar els deixa a la majoria d'usuaris que els quede després per a la seva despesa de roba, metges, peluqueria i tal, sobre una mitja d'uns 100 euros. En 100 euros la veritat és que no es pot assumir. També han ficat una cosa, un pagament nou, ha entrat com a partir d'ara, fins ara pagaven 12 mensualitats, 12 quotes a l'any. A partir d'aquest decret hauran de pagar 14 quotes, quan els serveis que se'ls dona són només 12 mesos. Esta gent, sí que cobren la paga extra, en aquesta miqueta que tenien d'aquestes 2 pagues, se'ls anava bé com per a poder tindre un poquet de diners per a les seues necessitats. La gent major que està a les residències tenen que comprar-se roba, la roba no la dona l'administració, tenen que pagar-se els medicaments des de fa 2 anys, vull dir, més a més, són gent que pren molta medicació, igual els dependents, igual els discapacitats, i la gent major són gent que gasta molt de medicament. Entonces, nosaltres l'altre dia, quan ens van reunir en les associacions i tal, vam estar mirant alguns casos i en alguns casos la veritat és que no els queda pràcticament. Si són centres de dia que estan cobrant, perquè feu una idea de com és el tema, que estan cobrant 400 euros i potser per anar al centre de dia hauran de pagar sobre els 300 euros o 250 euros. Al centre de dia van fins les 5 de la vesprada, però després estan les vacances, estan els caps de setmana, aquesta gent té que menjar en casa. La veritat és que teníem també que destacar que quan se va sortir aquest decret no s'ha passat a llei perquè la majoria de comunitats autònomes no estaven d'acord. Entonces s'ha parat. Pràcticament l'única comunitat que ho ha ficat en marxa és la Comunitat Valenciana. Tenim que el grup socialista ha presentat diverses iniciatives a les Corts per a parar este decret, però inclús l'última va ser una proposta de llei en maig del 2013, però el Partit Popular ha votat en contra i ha paralitzat, ha impedit que aquesta proposta prospere. Nosaltres volem
dir que volem fer constar que estem en complet desacord, perquè és que és impossible que això és que portem molt de temps que només fan que recarre totes les retallades van al mateix sector.